Jo he passat per situacions molt distintes, difícils, d'abans de la guerra en el nostre país, durant la guerra, els camps de concentració, l'exili, i sempre el que per mi, la meva experiència, he descobert és que un moment d'humor o de visió doncs, una miqueta més oberta i optimista de la vida salva una situació. I el pessimisme no he vist mai que en salvi cap. Bueno, posa't en posició podcast. Sí, la xica és estupenda, escrita. Parlem dels personatges que van pujar al bibliobús. Mira que se m'ha acudit, sense donar informació que es pugui trobar a Viquipèdia. O sigui, amb tot el que tu has llegit i amb tot el que tu has tractat personalment, fins i tot, i tot el que podem relacionar, què diríem dels personatges? Què et sembla? Val, però res tan mínima com dir escriptor. Això m'agrada, sí. O advocat. Molt bé, doncs ja ho tenim clar. Ja està. Avui, com us vam explicar l'altre dia, va haver-hi un bibliobús que va sortir del Palau Robert cap a Bescanó. I avui us parlarem qui hi havia al bibliobús i una mica qui eren cadascú d'ells. I en el bibliobús, crec que la primera persona que s'ha de dir és el Miquel Josep, que era un funcionari del Departament de Cultura. Sí, regal. Ai, quina il·lusió que em fa. Sí, mira. Va escriure les seves memòries. Oi, clar. No es troba. No es troba, el que passa t'he donat el que estava més bé, però tanmateix passa això. Bé, ja se sap. Això és el Bibliobús de la Llibertat, però versió original. Sí. Costa molt de trobar. A Vic, me l'han trobat a Vic, llibreria Costa. Visca la llibreria Costa. Perfecte, em fa molta il·lusió. Ja, Perquè, i també. Sí. Crida més. El Miquel Josep Imallol era un funcionari del Departament de Cultura, a instàncies del conseller de Cultura, el Pi Sunyer, va preparar el bibliobús perquè se n'anessin un grup dels escriptors de la Institució de les Lletres Catalanes. Qui eren tots ells? Això, per quin comencem? Pel que vulguis. Potser el que ens ventilem més ràpid, que era el germà del Trabal, que era advocat. Sí, professor d'institut. Sí, i també havia format part de la colla de Sabadell. Sí, i donava conferències a Xile, després sí, ja està. Ja està. Francesc Trabal, un escriptor, colla de Sabadell. Sí, molt dinàmic, amb moltes ganes d'organitzar coses, és un dels promotors de tota una sèrie d'institucions i fins i tot de la Institució de les Lletres Catalanes, que n'és el secretari, i un dels que remena més la cua per allà. I dels que després va aconseguir que tots anessin a Rossa i Ambrí. Devia ser una persona, vaja, era guapot, dinàmic. Ella el troba guapo. Tu no. Bueno, hi ha una foto que sí. I era un senyor dinàmic i amb ganes d'organitzar coses. Tenia molts contactes amb els pens internacionals a partir del pen català, i això va ser també molt important. Sí. Jo m'he estat llegint part, perquè tota és un esforç herculià. Les cartes a Carles Pi Sunyer, i val a dir que tothom li demanava diners a en Carles Pi Sunyer, però almenys el Francesc Trabal anava per temes i parlava: he tractat amb el PEN internacional, m'ha dit això, hem buscat a Xile qui ens pot acollir, això, màquines d'escriure, n'he llogat 3, o sigui, acabava demanant diners, però... No, era organitzat, jo crec. Francesc Trabal. Francesc Trabal era una persona organitzada. I que feia organitzar. No demanava les coses només per mi. No. Per ell, evidentment. Que això és important. Des del primer moment va intentar, doncs, els que eren de la institució, això sí, no podia agafar tothom, que anessin amb ell. Sí. Jo he vist un paral·lelisme amb Domènec Guansé. Sí, ho has dit. Domènec Guansé, escriptor, periodista, i hi ha qui diu que potser amb els seus retrats és millor que el Pla. La Griselda Oliver diu, una autora
Diu, el que el pla no sabia s'ho inventava, el Domènec Guansé escrivia informació que ella tenia de primera mà. I en una de les documentacions que tu m'has enviat aquesta setmana, ens cita de l'abans d'ara, que ja l'he encarregat també perquè el tenia i el vaig donar a una biblioteca, una opinió del Domènec Guansé sobre el Trabal. Sí, que la tens aquí, Absolutament. oi? Escrivia en Guansé del Trabal, la persona de la imaginació fèrtil. Sí, perquè va ser un dels que va portar tota una sèrie de... O sigui, des de la colla de Sabadell van començar a fer escriure una, diguem-ne, surrealista amb moltes cometes. Sí. Imaginació fèrtil, sí. Amb un afany per intervenir, figurar, fulgurar, sorprendre. També, totalment d'acord. Parèntesis. Per això, quan s'adonà en terres llunyanes que havia esgotat els procediments per a fer parlar d'ell, em mudí completament. Sí. Doncs el Joan Oliver era molt conegut, és el que va escriure després Les corrandes de l'exili i tot això. I era una persona... Devia tenir el seu caràcter, jo crec, bastant, però vaja, va tornar, el Trabal no va tornar, es va morir allà, i el Joan Oliver va tornar i va participar activament en la represa subterrània, perquè era clandestina, de la cultural catalana, i és dels que va participar en el míting Pris dels poetes, que surt, em sembla que és ell que surt cridant llibertat, llibertat. Sí. Truquem a la Isabel, tens mòbil? Perquè la nostra càmera d'alta definició està aquí. Molt bé. És que la Isabel Martí, de la Campana, va tractar el Joan Oliver. Tu vas tenir alguna cosa a veure amb el Joan Oliver o ho has somiat? No, jo vaig estar, quan jo era secretària a l'Enciclopèdia Catalana, i ell estava en el comitè de direcció literària, jo feia de secretària a les reunions, o sigui, li obria la porta, el feia entrar, l'acompanyava al taxi perquè pobret ja era molt vell, i estava a les reunions del comitè literari d'Enciclopèdia Catalana, que era ell, l'Espinàs, el Joan Carreras, ja està, és tota la... I després amb la filla hi he tingut molt contacte, perquè vam fer el Premi Pere IV d'Humor i Sàtira, i amb la Sileta, amb la seva filla, hi he tingut molt contacte. Això és el que jo recordava. Te'n recordes el Boscan? Que ens van ensenyar allò de temps era temps, era una vaca cega, jo soc la vaca de la mala llet? Sí, la vaca de la mala llet, sí. Sí, l'únic poema que jo sé. Doncs escolta, i tu, encara que fos vellet i així, quina impressió allò de personalitat vas tenir del Joan? Molt forta, una mica obtús, però molt valent i molt... Una mica com era la gent d'abans de la guerra, molt més valents, molt més forts, molt més... Se'ns ha tallat. Doncs sí, no sé què has fet. No, jo no he fet res. Bueno, doncs ja se li ha tallat. Torna-la. Acabem amb una nota tètrica d'això. Hi havia un túnel des d'aquesta txeca fins al consolat, que després va ser ambaixada, esclar, de la Unió Soviètica, que està aquí a l'Avinguda del Tibidabo, ja hem localitzat el número. Aleshores, de tant en tant, la gent que hi és fa visites perquè hi ha un búnquer llarguíssim i un búnquer amb una porta que és la que hauria conduir doncs, aquí. La txeca dirigida pels agents estalinistes, prostalinistes del PSUC.